Professionals de la salut i de l'àmbit social català han analitzat el diagnòstic de patologia mental en persones amb discapacitat intel·lectual en una jornada online organitzada per la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental i Graners Fundació. A la jornada, que ha tingut lloc en format online aquest 14 de maig, hi ha participat més de 350 professionals d'entitats socials, de serveis socials bàsics i especialitzats, de medicina d'atenció primària, especialitzada i hospitalària, que d'una manera o altra proporcionen suports per millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual i malaltia mental. Històricament, la possibilitat que les persones amb discapacitat intel·lectual presentessin un trastorn psiquiàtric no havia estat atesa de forma adequada tant per part de professionals com per gestors sanitaris en considerar-la menys debilitant que la pròpia discapacitat intel·lectual o una conseqüència inevitable de la mateixa. En els darrers anys, però, s'ha avançat en la millora de les habilitats per detectar i diagnosticar els possibles trastorns mentals per tal que els afectats puguin disposar dels suports necessaris i desenvolupar-se de forma independent en la comunitat. La jornada ha arrencat amb una presentació a càrrec de Laura Masferrer, directora gerent de Graners Fundació. L'objectiu comú de la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental i de Graners Fundació en l'organització d'aquesta jornada és posar a l'abast dels professionals que donen suport a les persones amb discapacitat intel·lectual el coneixement i l'expertesa de les unitats del CEMSDI i UEDIS d'arreu del territori, amb l'objectiu de millorar aquests suports i també avançar en la diagnosi de la malaltia mental en les persones amb discapacitat intel·lectual. Jordi Blanc ha fet la presentació com a director del Pla Director de Salut Mental i Addiccions del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Des del Pla Director de Salut Mental, sobretot, a banda de poder intentar reforçar sobretot les unitats de CEMS i també les UEDIS per poder donar la millor resposta a les persones amb discapacitat, el que volem és sobretot que, tot i que vetllem molt perquè hi hagi una xarxa de disminució intel·lectual, però que també s'integri amb la resta de dispositius i recursos de salut mental. I això és el que intentarem anar promovent, és a dir, per una banda, donar una formació als professionals que no són de la xarxa CEMSDI, perquè també, en algun cas que els arribi una persona amb discapacitat intel·lectual, la puguin atendre també i que no sigui un procés de funcionar amb compartiments estancs, és a dir, si hi ha una disminució intel·lectual no em toca a mi, derivo a CEMSDI i també a la inversa, és a dir, intentar que també hi hagi una bona formació dels professionals de la majoria de dispositius de salut mental i addiccions de Catalunya per atendre aquestes persones i també vetllar, evidentment, que els dispositius de disminució intel·lectual també puguin estar amb professionals ben formats de l'àmbit de la salut mental. Claudi Camps també ha fet una intervenció inicial com a director assistencial de l'Institut d'Assistència Sanitària. Jo crec que s'ha pogut anar desenvolupant un gran projecte a més amb un model clarament biopsicosocial des del punt de vista més ampli possible, des de la recerca genètica fins als models assistencials i l'experimentació de nous models residencials, dels temes en els que estem ara precisament lluitant. I, en principi, jo el que diria, també el que volia dir és agrair molt a tots aquests professionals, com deia, de tot Catalunya, que avui molts d'ells són ponents en aquestes jornades. Ha tancat el torn de presentacions Carme Moriscot, psiquiatra de l'IAS i vocal de la Junta de la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental. Els trastorns mentals en les persones amb diversitat funcional segueixen sent uns desconeguts per molts professionals sanitaris que els atenen als CAPs, a urgències, a l'especialitzada, als jutjats. Es troben amb conductes per ells inexplicables, en base a tots els coneixements que han rebut durant la carrera i el MIR. La medicina ha unificat a les persones, ha oblidat la diferència de gènere, la diversitat funcional en la manifestació de les malalties en general i molt especialment en les malalties mentals. El desconeixement de les característiques dels trastorns mentals en aquestes persones genera un rebuig per part dels professionals. Només entenent com es manifesten, com les expressen, podrem ajudar-los. Voldríem que aquestes jornades fossin les primeres de moltes per ajudar a pal·liar aquesta mancança. La ponència principal, titulada La salut mental en les persones amb trastorn del desenvolupament intel·lectual, un procés d'atenció integral, ha anat a càrrec de Ramon Novell, cap del Servei de Discapacitat Intel·lectual de l'IAS. Aquesta manera d'entendre
els suports a les persones que tenen aquesta doble condició, la discapacitat intel·lectual per una banda i per l'altra banda conductes que ens preocupen, o dificultats en la regulació de les emocions i la conducta, en definitiva ens guia. Programes sociosanitaris, educatiu, treball, moltes altres coses, com també hem fet esment en el document de recomanacions del funcionament intel·lectual límit. Locals, no segregats, que totes les persones que tinguin aquesta condició, aquesta doble condició, tinguin un pla de suport escrit, senzill, coordinat per un gestor de cas. Nosaltres ja ho fem, i el PSI, el programa PSI que s'està fent a la xarxa de genèrica salut mental, en dèiem CPA, però fa 10 anys que ho fem, i anem a les llars, anem a la comunitat, i els que ens esteu escoltant ho sabeu, anem a treballar junts amb vosaltres per donar-vos suport amb major o menor èxit, amb major o menor intensitat, en funció de les capacitats també, però estem aquí per ajudar, a implementar el suport conductual positiu, transformar aquest model amb el més a prop de casa, cap al més a prop de casa, centrant-se realment en la millora de la qualitat de vida, plans molt clars, lideratges pràctics, gent que tingui ganes, il·lusió, experiència de tirar endavant aquests projectes, auditar per tenir evidències que puguin transformar les lleis, que puguin transformar els documents i, sobretot, no rebutjar les persones. Posteriorment, el debat s'ha centrat en el model català d'atenció a les persones amb trastorn del desenvolupament intel·lectual i malaltia mental i o alteracions de la conducta, amb una intervenció de Sílvia Àngel, cap del Servei de Discapacitat Intel·lectual del Parc Sanitari Sant Joan de Déu. Bé, a mi em toca la part aquesta del marc, on treballem, des de quan, aquí a Catalunya, perquè sí que es pot parlar d'un model català des de fa temps. Parlem d'això, del model català d'atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual i trastorn mental i o de conducta. Com són els nostres pacients d'ahir, amb discapacitat intel·lectual i problemes de salut mental? La majoria presenten criteris d'alta complexitat i pràcticament tots altament vulnerables i fràgils, amb 2 diagnòstics tots i més, molts d'ells. Poden presentar qualsevol diagnòstic de salut mental, el Ramon ens ha presentat tot el ventall, no hi ha cap trastorn que ells no puguin tenir en raó de la seva discapacitat, i l'alta prevalència del trastorn de conducta. Una mica en línia amb el que ara s'està prioritzant, amb molts diagnòstics de riscos socioeconòmics i psicosocials i amb molta freqüència de problemes de salut física, neurològics, trastorns genètics, etc. És a dir, en aquest moment és una població que està prioritzada sobre el paper i ara falta que aquesta priorització realment s'apliqui al recurs. Els recursos són els professionals, els serveis, les hores de dedicació. Aquest seria el següent pas. Però ara estem en el punt de fer una bona detecció d'aquesta població, perquè heu vist que també s'està posant el focus en persones més joves, de 12 a 30 anys. És amb aquest grup en el que en aquest moment es vol donar una resposta més prioritària. Seguidament, Rafael Martínez Leal, coordinador de recerca i formació del Servei de Discapacitat Intel·lectual Villablanca Serveis Assistencials del Pere Mata, ha parlat sobre la salut física i alteracions de la conducta en el trastorn del desenvolupament intel·lectual, l'estudi Pomona 2. Este estudio parte de algunas investigaciones que teníamos a nivel internacional acerca de cómo es la salud de las personas con discapacidad intelectual. Sabíamos ya que estas personas presentaban diferencias particulares en cuanto a salud si las comparábamos con la población general, y por otra parte, sobre todo en estudios que se habían realizado en Reino Unido, sabíamos que las necesidades de salud de las personas con discapacidad intelectual no se estaban cubriendo adecuadamente. En España también teníamos algo de información, ya lo ha mencionado el doctor Ramón Noel. Teníamos algún estudio del doctor Rodrigo González Cordón que se había realizado en centros ocupacionales con una población con pocas necesidades de atención y con unos niveles más ligeros. Y luego teníamos el estudio Seneca también, pero el estudio Seneca era un estudio centrado en población mayor, en población que estaba envejeciendo. No teníamos estudios específicos para población mayor de 18 años y aparte no teníamos estudios sobre todo
que analizaran a una muestra representativa. ¿Qué queríamos hacer con el estudio Pomona? Pues por un lado queríamos obtener datos que fueran representativos y que supusieran indicadores acerca de cómo es la salud de estas personas, identificar o ver si podíamos identificar perfiles de salud y ver cómo estos perfiles influían en la salud de las personas y comparar los resultados que nosotros obtuviésemos con datos que ya teníamos disponibles acerca de la población general. Susana Esteve Castilló, neuropsicòloga de l'IAS, ha introduït el tema dels fenotips cognitius en el trastorn del desenvolupament intel·lectual. Aquest fenotip evolutiu també hi és a nivell psiquiàtric i el cas més fàcil, nosaltres sempre diem que les persones amb síndrome de Down des d'un punt de vista psiquiàtric són fàcils de diagnosticar perquè més o menys sempre, i parlem en general, però quasi sempre passa el mateix i fixeu-vos, les persones amb síndrome Down fan com 3 moments regressius. Tindríem a l'esquerra una nena petita que tu pots tenir un desenvolupament que evidentment no és normotípic sinó que va per sota, però arriba un moment que als 3-4 anyets aquella persona fa un quadre regressiu. Això és el que nosaltres considerem que és un síndrome de Down associat a un trastorn de l'espectre de l'autisme. La persona pot fer això, pot continuar amb el desenvolupament normal i quan comença l'adolescència comença en un quadre amb conductes aberrants, amb conductes rares, sobretot estem parlant de persones amb un nivell intel·lectual, aquests lleus, que de cop i volta aquestes conductes bizarres fan que, quedi totalment, faci una regressió i això és el que hem vist de l'adolescència fins a la primera part de l'adultesa. I això és el que anomenem aquestes esquizofrènies de tipus més abafrèniques. A partir d'aquí, dels 20 als 30, quan veiem coses que no ens quadren, hem de pensar en un quadre depressiu, que és molt típic, o en un trastorn de l'espectre obsessiu-compulsiu, amb un TEOC, recordant-vos també que les persones amb síndrome Down fan aquell toc d'enlentiment, que això és molt important. I a partir dels 39, tots valorats perquè poden fer un MCI, que és un Mild Cognitive Impairment, que pot anar cap a una demència de tipus Alzheimer. Per tant, evolució dels fenotips tant en conducta com en psiquiatria. La jornada ha seguit amb la ponència sobre catatònia i discapacitat intel·lectual, a càrrec d'Alfonso Fernández de Abreu, psiquiatre de l'Hospital de Mataró, Consorci Sanitari del Maresme. Catatonia no es una entidad, no es de momento aún considerado un trastorno, una enfermedad como tal, pero sí es un síndrome, sobre todo psicomotor, que puede estar presente en varias entidades, es decir, podemos tener un gran abanico de trastornos de base. La incidencia del 10% no es poco, es un caso de población sin discapacidad, veremos realmente que a partir de 6 estudios podemos hacer algún estudio a nivel de población con discapacidad, entonces lo que lleva a pensar que igual puede haber algún subdiagnóstico. La forma inhibida quizás es la más frecuente, aunque no hay realmente estudios amplios en discapacidad intelectual, pero sí que parece ser que no se requiere una adaptación en su clasificación, que es una buena noticia, se pueden usar los mismos criterios diagnósticos. Existen algunos estudios sobre algunas poblaciones concretas, como hemos visto. Importante el rápido reconocimiento porque esto tiene implicación pronóstica relativamente a lo que es la cronicidad y el tratamiento agudo, es decir, la respuesta al tratamiento y los tratamientos con mayor evidencia es realmente las benzodiazepinas, en concreto más experiencia es el lorazepam y la terapia electroconvulsiva. Y pensar que es un síndrome que puede tener tendencia realmente a recurrir. Ramon Coronas, coordinador del CESMDI, Corporació Sanitària del Parc Taulí de Sabadell, ha tractat els trastorns psicòtics i trastorns afectius de la malaltia mental en el trastorn del desenvolupament intel·lectual. He dividit la sessió entre trastorns psicòtics i trastorns afectius i depressió major i trastorn bipolar aplicats a discapacitat intel·lectual, evidentment. Llavors, pel que fa als trastorns psicòtics, tradicionalment es considera la psicosi com la pèrdua de contacte amb la realitat, la desintegració de la ment de l'individu. La psicosi es pot classificar de moltes maneres, hi ha moltes classificacions, molts diagnòstics, molts llibres. Per ser pràctic, jo ho he reduït a trastorn delirant, a esquizofrènia i trastorn esquizoafectiu. Podria parlar d'esquizofrènia pseudoneuròtica, de parafrènia, de trastorn esquizofreniforme, però no ho faré. Passem a la depressió major i el trastorn bipolar. A veure, depressió major. El diagnòstic de la depressió major, al meu entendre, hi ha una controvèrsia, és la següent.
Així com és relativament fàcil diagnosticar una psicosi o una mania, la depressió, hi ha molta controvèrsia a la literatura per la dificultat diagnòstica o la comorbilitat, què és depressió major, què és distímia, què és trastorn adaptatiu, i més amb aquests pacients. Parlarem del trastorn bipolar, molt breument. Clar, el problema del trastorn bipolar és que no hi ha una bibliografia específica amb discapacitat. O sigui, el que hi ha són sèries de casos, però així com depressió i psicosi trobes, cosa específica, aquí no. Per tant, t'has de basar en els mateixos criteris que la població general. I sabeu que hi ha 3 tipus de bipolaritat. Bipolar 1, que té mania i depressió. Bipolar 2, que té hipomania i depressió. I ciclotímia, que té hipomania i estat subdepressiu. Llavors, pel que fa a la bipolaritat, també és un 1% de la població general i també és el doble o el triple de persones amb discapacitat intel·lectual. Això, més o menys, amb algun tractat i amb algun llibre que llegeixes. No pot tenir una acceptació tan general perquè no hi ha publicacions específiques, però s'accepta més o menys doble o triple en discapacitats de trastorn bipolar. Bueno, veient aquesta imatge, per mi molt bonica, de la cultura tolteca, em demostra que hi va haver cultures, hi va haver èpoques en què el trastorn, la discapacitat intel·lectual va ser respectada. Aquest nano està vestit d'una forma cerimonial, probablement com un més de la seva comunitat. Per desgràcia, la majoria de cultures no ha sigut així i aquestes persones han sigut discriminades, maltractades. L'únic que vull dir és que, veient aquestes presentacions, genètica, tractaments, equips especialitzats, crec que cada vegada serem més fins a l'hora de diagnosticar bé i tractar encara millor, més finament aquests trastorns. Si disposem d'equips especialitzats i de proves complementàries i tractaments nous, crec que el futur ens permetria ser una mica optimistes. Finalment, Laura Plans, psiquiatra de la xarxa assistencial universitària de Manresa, Alzaia, ha introduït el tema del trastorn i conductes repetitives, tics, TOC i estereotípies, en la malaltia mental i en el trastorn del desenvolupament intel·lectual. Diferents tipus de conductes repetitives que són bastant freqüents en població amb discapacitat intel·lectual i que, com molt bé em deia en Ramon ara mateix, que moltes vegades estan mal diagnosticades. Hi ha un diagnòstic a darrere erroni i que a vegades no actuem de la millor manera possible. Aquesta presentació l'he dividit en diversos subapartats per ficar una mica d'ordre a tot i sí que primer de tot parlarem una mica del que és el concepte d'una conducta repetitiva. Quan pensem en què és una conducta repetitiva, vull dir, tal com molt bé diu la paraula, és un comportament que es va repetint en el temps. Però això no només és una simple definició i és una que es queda com molt simple, sinó que jo basaria potser a atrevir-me més a que és un ampli ventall en el qual he ficat la imatge d'aquest paraigua en el qual es veu diferents colors, diferents intensitats, en les quals s'engloba diferents conductes repetitives. I cada elles poden penjar diferents trastorns, diferents conductes, diferents símptomes que hem de tenir en compte i els hem de valorar bé per poder fer una bona intervenció, perquè si no, no té sentit res del que estem fent. Com intervenir? Què fem davant d'una conducta repetitiva? Què hem de fer? Sobretot en genera el gran dubte de quina pastilla és la millor, què li anirà bé, existeix una vacuna per a aquestes conductes repetitives perquè no apareguin, li puc fer una medicació injectable, puc fer un pla d'intervenció a nivell psicològic que ens vagi bé. Sí, evidentment que cada conducta repetitiva pot tenir una resposta per elles, però no hi ha una solució màgica de dir és que si apareix una conducta repetitiva podem donar aquesta pastilla perquè segur que respondrà o podem fer aquesta intervenció perquè segur que respondrà. Per tant, jo crec que el més important i el més aconsellable és que quan apareix una conducta repetitiva el millor que s'ha de fer i el més adequat és començar a fer una correcta avaluació, el per què apareix aquella conducta repetitiva, registrem-la. Si la persona ens ho pot explicar, doncs molt millor. Si no ens ho pot explicar perquè les seves necessitats de suport són més generalitzades, doncs fem registres, existeixen registres, l'RBQ, BBAT, diferents tipus d'escales que ens poden donar una funció d'aquella conducta, ens poden donar pistes de cap on anem i cap on hem d'actuar. El resum de la jornada ha anat a càrrec de Carme Mariscot, psiquiatra de l'IAS i vocal de la Junta de la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental. Aquesta lliçó de coneixement que ens han donat les persones que estan treballant
a la xarxa especialitzada de discapacitat intel·lectual. Penso que ens han donat una lliçó de coneixement i una lliçó de la capacitat que tenen per adaptar-se, per treballar amb pocs recursos i amb un rigor científic i acadèmic impressionant. Ha clos la jornada Narcís Cardoner, president de la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental. Hem d'estar molt satisfets. Aquesta primera jornada realment a mi m'ha fascinat, m'ha generat un coneixement i he après moltíssim. He après moltíssim de totes les persones que han parlat, he après molt dels Ramons, de la Sílvia, de la Susana, de l'Alfonso, de tota la gent que ha participat en aquesta activitat. I he après moltes coses que jo desconeixia. Una de les primeres coses que he après és que desconeixem molt d'aquest àmbit. És real que és un àmbit de coneixement que no està ben cobert actualment, no està ben cobert per la formació, diguem-ne, convencional, i crec que són absolutament necessàries activitats com aquesta. I hem après coses com que primer els psiquiatres i les psiquiatres, diguem-ne, generals, ens trobem incòmodes amb aquest tipus de pacient. I fruit d'això probablement he sentit que ingressem més, lliguem més, sobremediquem més, avaluem menys. La Susana ens ha donat unes lliçons fantàstiques sobre els fenotips conductuals, que són un dels aspectes que més m'ha pogut fascinar d'aquesta jornada. Realment hem après moltíssim i això ens porta a que és necessari, que hem de garantir la continuïtat d'aquestes jornades. En aquest context, jo crec que és important la relació que hem establert amb una fundació com la Fundació Graners. És importantíssim perquè la Societat Catalana de Psiquiatria realment estableix vincles i col·laboracions regulars amb moltes altres entitats, tant públiques com privades, i garantir que els anys successius jornades com aquestes es duguin a terme per nosaltres és un objectiu essencial.